n'ets tan boniqueta, no et voldries casar amb mi. Ja sé, no sóc un gos, ni un ruc, ni un gall, però sóc tan bon fadrí. De tu m'he fet usuari. Bona tarda, sóc Kevin de la classe de Jams. Jo us vull recomanar Bon Nadal, estimats monstres. Jo us vull recomanar aquest llibre de l'autor Jaume Copons i de l'editorial Combel. Els personatges principals d'aquesta història és l'Agus, els monstres i la Lídia. Us recomano aquest llibre perquè és molt divertit, graciós i té un munt d'aventures. I també perquè succeeix a la meva època preferida de l'any, que és Nadal. Hola, em dic Biel. Jo recomano aquesta revista perquè pots aprendre un munt de coses com l'organisme de les vaques, estructures i coses que van fer els anys passats. I com es diu aquesta revista? Es diu Els grans misteris del món. De la col·lecció? De la col·lecció Reporter. Reporter Doc i de l'editorial Vaya Revistes. Sí. Molt bé. Hola, em dic Anna i avui us presento el llibre titulat Jocs de viatge. Els personatges principals són el Geronimo Stilton i el seu nebot, de l'autor Emilio Salgari, de la col·lecció Destino. Aquest llibre és molt divertit perquè t'ensenya jocs per poder compartir amb amics i familiars i és molt agradable, divertit i emocionant. També perquè de locures que passen al principi del llibre passen coses molt emocionants. Espero que us hagi animat a llegir-lo. Adeu. Hola, em dic Maria i jo recomano aquest llibre que es titula Mala sort, perquè l'amic d'en Greg em deixa penjat i no li resultarà fàcil fer nous amics. Aquest llibre també és molt divertit i intrigant pel fet de no saber si en Greg tindrà sort fent nous amics. Aquest llibre és de la col·lecció del diari del Greg i és de l'autor Jeff Kinney. Espero que us hagi agradat la meva recomanació. Hola, em dic Pedro. Jo us vull recomanar la lectura dels Agus i els monstres de llibre a llibre. L'autor és el Jaume Copons, l'editorial Combel i els personatges principals, l'Agus, els monstres i la Lídia. Jo us recomano aquesta lectura perquè té molta aventura i és molt divertida. I quan l'Agus llegeix els llibres, són molt divertits. Bona tarda, em dic Daniel i jo recomano aquest llibre que es titula Bad Bad, el fantasma del doctor Pudrit. L'autor es diu Roberto Pavanello i l'editorial és Estrella Polar. Els personatges principals són el Bad Bad i els tres germans, Leo, Rebeca i Martín. Recomano aquesta lectura perquè és un llibre molt fàcil de llegir, utilitza paraules fàcils d'entendre i està molt il·lustrat. La història que explica fa que tinguis ganes de llegir-lo, ja que no saps què passa fins al final del llibre. Hola, sóc la Maiana i avui us vull recomanar la revista Reporter Doc Especial Ecologia de l'editorial Ballard. Primer de tot, ens explica unes quantes històries d'uns animals extraordinaris molt interessants. Després, a continuació, ens explica tot una mica el que va passar als Jocs Olímpics de Pequín al 2008. Jo recomano aquesta lectura perquè és una lectura on aprens moltíssimes coses i, a part, també són molt interessants. I també m'agrada molt aquest llibre, aquesta revista, perquè quan la comences a llegir no pots parar fins que s'acaba tota la revista. Adeu! Hola, jo sóc el Narcís i presentaré el llibre Agus i els monstres, la criatura, fet pel Jaume Copons i l'editorial
Campbell. Jo recomano aquest llibre perquè és molt divertit i intrigant. Quan he acabat el primer capítol, ja tenia ganes de llegir el següent, però havia d'anar a dormir. I això m'ha passat amb tots els capítols fins que l'he acabat. Ja tinc ganes de llegir el següent. Aquest llibre és tan intrigant perquè el doctor Brot li ensenya a la criatura a trencar-ho tot i doncs l'Agus ha d'estar en tot el llibre intentant d'agafar la criatura i després ensenyar-li a comportar-se com és. Adéu. Hola, sóc el Ruben. Jo us vull recomanar la lectura En Ranquet i el tresor, de l'autor Emily Teixidor i de l'editorial Cruïlla. El personatge principal és En Ranquet. Jo recomano aquesta lectura perquè té molt misteri i intriga i va sobre la recerca de tresors i enigmes. Adéu. Bona tarda, em dic Oliver. Jo vull recomanar aquesta revista perquè és molt interessant, t'ensenya coses sobre els robots. El títol és Reportes Docs, els robots ens substituiran. L'editorial és Vibart i jo us vull recomanar aquest llibre perquè és molt interessant, t'ensenya coses sobre els robots, té còmics sobre els robots i t'ensenya coses que tu no sabies fa temps. Adéu. Hola, em dic Arnau i us vull presentar el llibre titulat La llegenda del mar. L'editorial és Combel, l'autor és Jaume Copons i la col·lecció és L'Agus i els monstres. A mi se m'ha fet molt fàcil de llegir aquest llibre, ja que té bastantes imatges i és molt intrigant. Aquest llibre va sobre que inviten a l'Agus a fer unes vacances a una illa fins que se n'adonen que el que els havia invitat en aquella illa era el doctor Brot. I el doctor Brot planeja una cosa perquè l'Agus i els monstres passin unes males vacances. Espero que us hagi vingut ganes de llegir el meu llibre. Molt bé. Molt bé. Després d'haver escoltat totes les recomanacions, aviam, quin llibre triaríeu? Jo triaria el llibre del Daniel. Aviam, Daniel. Perquè ha dit que n'hi ha moltes il·lustracions i que és molt fàcil de llegir i perquè se m'ha semblat interessant veure les il·lustracions. No t'agrada gaire llegir? Bueno, sí, però no m'he llegit ningú d'aquella col·lecció i així que molt bé. A mi m'ha agradat molt el de l'Oliver perquè a mi m'agraden molt els robots, que pots també històries sobre robots, coses interessants, curiositats per als robots i coses així. Molt bé. Jo escolliria el llibre de la Maria perquè mai m'he llegit un llibre d'aquella col·lecció i em fa il·lusió llegir-me el primer llibre. Jo escolliria el llibre del Daniel perquè després d'haver escoltat tot el que ha dit sobre el llibre m'ha entrat molta intriga de veure com seria perquè mai he llegit un llibre d'aquella mateixa col·lecció. Sí. Jo escolliria el de la Mariana perquè m'agraden molt les revistes i els Jocs Olímpics. I el que he explicat és molt interessant sobre el 2008 i les Olimpiades. Jo voldria el llibre del Biel perquè les revistes m'agraden molt i al dir que t'ensenyi moltes coses i aprens moltes coses m'ha interessat. Jo escolliria el llibre del Narcís perquè m'he llegit tota la col·lecció d'Agus i els monstres i justament només em queda aquest i no sabia del que anava a dir res i no sabia
i ara que he vist que de una mica de què va, he tingut encara més ganes de comprar-me'l o agafar-lo a la biblioteca. El tens aquí, el de la criatura. Jo voldria llegir-me el llibre de Daniel perquè ja m'he llegit un i és molt xulo. I el jo volia llegir-me un però no sabia on eren i ara el Daniel, ara que el té, m'ha dit que, bueno, he vist que el tenia i el pròxim cop que pugui ja l'agafaré. A la biblioteca pots mirar, n'hi ha molts del Wattpad. Alba? Quin llibre escolliries? El de la Maria. El de la Maria, per què? Per què, Alba? Què t'ha agradat del que ha explicat la Maria? T'has llegit algun llibre del diari de grec? I aleshores, què és el que t'ha agradat? Vols saber si el grec aconsegueix amics? Jo escolliria el llibre de l'Oliver perquè aquesta revista em dona molta informació dels robots i de la tecnologia i a mi m'interessa molt la tecnologia. Jo escolliria del Kevin perquè la meva època preferida, a part de l'estiu, també és el Nadal perquè m'agraden els regals i tot, i després de la seva argumentació del seu llibre recomano, m'agradaria llegir-me aquest llibre perquè jo m'he llegit uns quants de Agus i els monstres i m'agradaria llegir-me un altre. A mi m'agradaria llegir-me el del Kevin perquè és un llibre que és bastant gran i a mi m'agrada molt llegir i així em dura una mica i no me l'acabo el primer o segon dia. També tinc ganes de veure què els passa en aquestes èpoques de Nadal, a l'Agus i els monstres. Molt bé, un fort aplaudiment pels llans. Molt bé. Tinc el carnet, seré com un coet, ja no hi haurà qui em pari, vindré cada tarda a estar amb tu. T'agafaré en préstec dilluns, dimarts et vindré a tornar, dimecres un conte, dijous internet, divendres teatre, dissabte concert.